vaig començar a pintar a quart d'ESO, una cosa així, perquè hi havia un al·lot, vaig conèixer un al·lot, nova classe, que me va veure que estava dibuixant a les taules i això, i ells pintaven bastant. Me van dir un dia, vam veure uns dibuixos que tenia per les taules i això, i me van dir a veure si m'animava un dia a anar amb ells a fer qualque dibuix enmig de les seves lletres i això, i a veure si volia anar a qualque torrent, a veure si m'agradava. Quan tenia 13 o 14 anys, ho vaig començar a veure per l'autopista i després també els estius visitava els meus avis, que viuen a Alemanya, i allà en metros i en els trens i tal, i bé, per tota la ciutat n'hi havia molt, i ho vaig començar a veure i jo ja dibuixava des de petit, sempre havia dibuixat, però això del xerrer m'ha cridat molt l'atenció i també vaig començar a escoltar música rap i tal, i a través de tot aquest mundillo pues, vaig començar primer a dibuixar i després un dia vaig conèixer a l'institut una gent que pintava i m'han dit on comprar sprays i ja hi vaig començar a anar i... Vaig començar a pintar en el carrer arrel d'un viatge que vam fer a Berlín. Jo en aquell moment no coneixia res de l'art urbà, desconeixia completament, i vaig fer un d'aquests free tours que tenen per les ciutats, no? I era com a Berlín alternatiu. I vaig dir, sona bé, vaig apuntar-me, i resulta que era d'art urbà. I era un tipus d'art que jo no coneixia, que m'ha fascinat en aquell moment, i vaig dir, ostres, jo quan torni a Mallorca això és el que necessit, no? Perquè en aquell moment estava pintant en el taller, dins l'estudi, i arribava a un punt en què estava com un poc agobiat i necessitava sortir cap a de fora, i això va ser va venir perfecte, no?, en aquell moment. Que iba a clase conmigo, empezamos dibujando mucho porque nos gustaba mucho el mismo artista de cómic, que era Moebius, y era un artista que hacía cosas muy locas, ¿no? Y el chico empezó como con la coña a pegar hombres gordos y flotantes por la clase y me dijo, tía, ¿por qué no haces tú mujeres feas, gordas y viejas? Y así empecé a hacerlo y le cogí como el gustillo a eso, ¿no? Y en base a eso y al feminismo empecé a darle vueltas y vueltas a mi obra y fue evolucionando, ¿no? Y ahí empecé a llevarlo a la calle, a temas más grandes, y las gorditas son una base muy grande de por qué las he empezado a hacer street art, ¿no? Y básicamente fue para llevar una idea a la calle, porque yo misma me cuestioné en por qué hacía una mujer gorda, la arraigaba en fea y vieja, ¿no? Y empecé a darle la vuelta y empecé a sentirme identificada con mi obra y a hacerlas con otro contexto. Empecé a hacer mujeres fuertes, mujeres empoderadas, mujeres sexys y seguras de sí mismas, y dije, la sociedad no te enseña a una mujer gorda segura de sí misma. Al contrario, si te enseña a una mujer gorda es para decirte que adelgace, que tiene estrías, que tal. Pues quise hacer de una manera bonita a estas mujeres y visibilizarlas y transmitir una idea, ¿no? Que ser gorda no és algo feo ni algo malo. La figura del vampir en general és per passar-m'ho bé i ja t'ho dic, perquè a base de repetició també, com que sigui una figura que pin de vespre, és una figura nocturna i com que això, com que forma part representa l'inconscient col·lectiu, que a base de veure-la una vegada, dues, tres, quatre, pues, te l'acabis ficant dins el cap. Hi ha hagut gent que m'ha dit, ostres, però aquest dibuix a mi me sona, no eren uns dibuixos o alguna cosa així, o tal. Vull dir, perquè al final el llenguatge que utilitz ve d'aquí, no? És un llenguatge molt popular i que després té un estil així, com podria ser de cartoon o de còmic i tal, i que després la gent ho associa inconscientment. Jo emplei molt a nins i a gent major per fer les meves imatges. I, en principi, la meva idea darrere això és que, com que a mi m'agrada intentar contar com vivim la gent d'aquí, com són la gent d'aquí, i després sempre contar alguna cosa més darrere aquestes imatges,
perquè tu puguis empatitzar-te, crec que si emplees a nins o gent major, sempre t'aboquen a quan tu eres petit, els meus fills, els meus nets, o si veus gent major, doncs pensa en els teus predins, en ton pare. Quan he d'intervenir en el carrer, tinc com dues maneres de fer feina, diguem. Una és que trobo un espai que m'agrada i penso de quina manera el puc intervenir. És a dir, primer és l'espai que me crida l'atenció i després en el taller faig feina per aquell espai. I l'altre és que de sota tinc una cosa que me fa ganes contar o mostrar i després vaig en el carrer a veure quin és l'espai que millor s'adequa, no, en això. Normalment els llocs sí que els cerc primer, sense pensar en cercar llocs, sense dir avui vaig a cercar llocs, sinó que simplement me passejo bastant, tant en cotxe com caminant. I llavors, quan tinc un lloc, sí que miro un poc què és l'entorn, com està el lloc i penso una mica l'esbós que hi pot encaixar. Si he de pintar un lloc que estigui net, que la meva obra s'intenti incloure un poc dins la paret que hi ha, que no l'embruti massa o que no la destrossi. I si és una paret que està feta a pols, pues destrossar-la. I tampoc que fer una cosa escarosa, però sense mirar-me massa. També que la part aquesta espontània surti una mica i que després se vegi reflexada. Pues yo la verdad que cuando empecé a hacerlo, empecé también a hacerlo por el centro, porque justo coincidió que había muchas tapias, había mucha casa abandonada, ¿no? Y fue como una manera de enriquecerlo. Pero poco a poco también me he dado cuenta de que todo el mundo tiende a ir hacia el centro, ¿no? No sé si a modo de escaparate o a modo de qué. Pero ¿qué pasó? Que entre que vi eso y vi que en mi barrio seguía habiendo tapias y seguía habiendo casas abandonadas y sitios sin color y aburridos, pues me cuestioné el por qué seguir haciéndolo en el centro y no llevarlo al barrio, a un barrio obrero donde la gente de a pie es que ni se plantea el arte, ni se plantea ir a un museo, disfrutar de nada, ¿no? Y aparte del mensaje, creo que enriquecer de color un poco los barrios de la gente de a pie también creo que es un foco importante a tener en cuenta. Bé, quan faig un mural més elaborat, això sí que sol ser a través d'un encàrrec o que s'ha de pintar una façana o una cosa així. O sigui, és un procés que dura molt de dies, inclús amb andàmios, i sí que hi ha molta preparació. Però per jo el més divertit, que és fer grafiti de lletres, és una cosa que normalment se fa en un dia o dos i que se sol fer amb amics i que és més com una cosa d'oci, de passar-s'ho bé, no? Sí, aquí el que vam fer, vam pintar tots tres i havíem fet les lletres en els nostres noms i cadascú amb un personatge així un poc com de terror, així, no? Ell va fer un vampiro, l'altre un llop i jo vaig fer un dimoni i res. Ja està bastant deteriorat, no? Però bueno, també era interessant, no?, quan se desfà la paret i t'ho han embrutat així tot això. Pots dir grafiti o street art o el que vulguis, però ja avui en dia trobo que no té massa sentit anar etiquetant aquestes coses perquè està en constant evolució i una persona que ahir feia grafiti, avui està fent postgrafiti i li has de dir postgrafiti o li has de dir street art o li has de dir muralisme contemporani o li has de dir art visual o el que sigui. En el final, un artista pot ser multidisciplinar i pot decidir fer el que vulgui. Jo crec que la principal diferència entre l'art urbà i el grafiti és que el grafiti ve d'una subcultura molt concreta, inclús amb unes normes molt concretes, que evidentment ara s'han romput i cadascú fa el que vol, no? I l'art urbà, per mi, pràcticament podria dir que no existeix, perquè és un terme que se li ha posat, però realment és un terme que és com per englobar tot el que està passant ara en el carrer. Però són 1000 disciplines que a vegades inclús no jasen entre elles.
Me parece que el arte urbano tiene una fuerza impresionante de llegar a pie, ¿no? Y más ahora donde el arte parece como de la élite otra vez o está muy prostituido y tal, ¿no? Creo que el arte de calle es súper importante porque todo el mundo necesita arte y es un medio muy fácil y muy efectivo de transmitir un mensaje a la gente, ¿no? Y al final, si yo lo he llevado a la calle y esto es para poder expresarme, expresar lo que pienso, lo que siento y lo que me afecta. És una manera de quejar-me. Hi ha una part important que és com a reclamar l'espai públic, no? Sobretot ara en tots aquests processos que estem vivint, com la gentrificació, i que cada cop hi ha més normes que impedeixen la llibertat en el carrer, doncs jo crec que en aquest moment és important que no només el grafiti, que tota la gent reclami un poc que l'espai públic és de tots, no? I que no hi ha una... No sé, que no hi ha d'haver una... Per jo no hi ha d'haver una uniformització de l'espai, no? Com que tots els cases han de tenir el mateix color, tots els jardins estan superarreglats. Per mi el fet de que encara hi hagi gent pintant de forma il·legal en el carrer significa que encara hi ha gent que s'oposa a tot això, no? Que en teoria l'espai públic és de tothom, tothom el pot fer servir, però al final hi ha un munt de prohibicions que el que fan és que és de tothom però ningú el pot fer servir. Els nens no poden jugar en les places, els músics no poden tocar en el carrer, no pots pintar en el carrer, no se poden fer reunions per fer torrades en els parcs. Al final l'espai públic és de ningú, no? I aquest tipus d'art penso que posa la seva pinzellada per donar-li un poc la volta en això, ¿no? Dir, hòstia, aquest tipus, ¿por qué está pintando aquí? Y a través del street art estoy lanzando un mensaje a más chicas que han estado en mi situación, que se han sentido acomplejadas de su cuerpo, que han sufrido muchas otras opresiones, ¿no? Es una manera de decir, oye, chica, no estás sola, nos pasa más. Muchas mujeres en su adolescencia tienen complejos, muchas mujeres se le crea tabú sobre su menstruación, sobre su vello corporal, sobre 1000 temas que a día de hoy poca gente expresa, ¿no? Y por desgracia, pocas son las mujeres a las que les dan la voz para hacerlo. Y yo creo que aunque no me den la voz, yo pues tengo este gran medio que es la calle, ¿no? Para decir, estoy aquí y esto nos pasa a todas. I durant tota la història de l'art hi ha hagut, jo crec que molts artistes han tingut com moltes contradiccions, no? I sobretot confrontacions amb el poder. És un clàssic, no? En el moment en què tot és políticament correcte, jo crec que se mora qualque cosa dins l'art, no? I crec que això també és un problema de l'art urbà, no? Que normalment, quan ja és tan decoratiu, pues, li va molt bé en el poder. I potser sí que és vera que el fet que el grafiti sigui legal i les firmes estiguin per tot perjudica, però jo crec que també que ho fa viu i controvertit i fa que hi pugui haver més debat i més diàleg darrere, no? I la gent en xerri més perquè, sí, perquè al final genera converses on hi ha molt de punt de vista i no només una cosa que dius, que guapo, ja està, no?